Ens hem convertit doncs, en dels millors amics l'un de l'altre i ara hem tingut la sort de poder compartir doncs, el naixement dels nostres primers llibres de narrativa que amb un mes o dos mesos de diferència ens han donat aquests premis i estem vivint tot això doncs, fent-nos molt de costat i compartint moltes coses i això ha estat molt important per mi. Em dic Anna Gas, sóc l'autora del Pèndol, Premi Mercè Rodoreda 2020 i aquest any us animo que entre tots impulsem la cultura. Un fet que m'ha marcat molt la vida ha estat la coneixença del Pol Guasch, amb qui ara som doncs, molt propers i molt amics. Tot ha estat una mica arran de la poesia, no? de la literatura. Ens vam conèixer perquè estudiàvem el mateix grau, Estudis Literaris. Ell anava un curs per sota i jo un per sobre. Per tant, no anàvem a la mateixa classe, però jo vaig organitzar un recital de poesia des de l'Assemblea de Lletres. I vaig participar, aleshores vam tenir el contacte l'un de l'altre. I després d'uns mesos, quan jo estava d'Erasmus a Anglaterra, ell va guanyar el Premi de Poesia Francesc Garriga, amb el qual li van publicar el seu primer llibre de poemes. Des d'allà ens vam començar a llegir l'un a l'altre. No? Ell va començar a llegir el meu segon llibre, jo el seu, ens els comentàvem. I després, quan vaig tornar a Barcelona, ja ens vam trobar en persona. Va ser quan vam començar a fer-nos doncs, molt amics. I ha estat un procés que hem fet doncs, molt junts amb el de la poesia, perquè ens trobàvem doncs, gairebé cada setmana per anar a recitals de poesia, també hem coincidit amb molts recitals que hem fet junts. És una persona molt intel·ligent, molt sensible, amb qui puc compartir-ho absolutament tot, però a la vegada el fet que tingui també aquesta vessant poètica, aquesta mirada literària, fa que puguem compartir també això, no? Que amb la resta d'amics doncs, no acaben d'entendre no? la necessitat que tinc d'escriure o la importància que té per mi. En canvi, amb el Pol sí que ho compartim, llavors és una comprensió mútua molt forta. Aquest Sant Jordi, impulsem la cultura.